Gracias por estar con nosotros. También nos acompaña Albert Sansano, él es coordinador de educación. Señor Sansano, hola. Muchas que afectan a la educación desde el sector profesorado, el docente. ¿Cómo se ha visto este inicio del curso escolar? No n'hi ha moltes diferències del que diu Gemma, no? És a dir, que ens hem trobat en el problema de l'adscripció del professorat una altra vegada molt tard. N'hi ha una contradicció entre la voluntat de la conselleria de començar molt pronte i quan se donen les adjudicacions, i és totalment inviable que un professorat pugui aplegar a un centre, quan aplega, 3 dies o 2 dies abans de començar les classes. És a dir, estem d'acord en que cal racionalitzar les dies de classe que tenen que treballar els xiquets i les xiquetes, però això significa que la conselleria té que planificar les adjudicacions. Els problemes de barracons continuen, és un problema ja endèmic en el País Valencià i el cost que té cada barracó prefabricat és una barbaritat. El tema del bonollibre, la història del bonollibre, que ha complicat encara més la vida administrativa al començament de curs, a l'equip directiu, a la secretaria especialment, en el moment que tenen que ordenar-se tota la paperassa administrativa de l'escola, un afegitó més, i evidentment debats circumstancials que estan funcionant per ahir, com és el tema de l'educació per a la ciutadania i el tema de la convivència en els centres, que damunt estan marejant molt més tant a les famílies com al professorat. És el que hauria de ser un començament de curs tranquil, ordenat, per a poder planificar tota la resta de l'any. Sí, se parla més d'esta assignatura que d'altres qüestions possiblement més importants. Tan importants o més? Damunt se parla en frivolitat. Bé, falta l'opinió dels professors, dels pares? Evidentment que no. És a dir, falta de comunicació, podríem dir d'incomunicació per banda de la conselleria, perquè hi ha un organisme com és el Consell Escolar Valencià, com ha dit Gemma, per el qual algunes de les mesures de les quals s'està parlant en aquests dies i que afecten sensiblement al futur del sistema educatiu, com podria ser el tema de la implantació d'una tercera llengua, o qual és el camí per a implantar aquesta tercera llengua, què paper juguen el tema del reglament de disciplina dins d'un marc global de tractament del tema de la convivència en el centre i què paper juguen aquestes aplicacions d'aules especials i tot això, o el mateix cas, com s'implanta la gratuïtat en l'ensenyament en el sistema educatiu i, per tant, què paper juga el llibre de text i altres materials i qual seria el camí. Són temes que, per tant, són temes de debat en la comunitat educativa que està representada en un òrgan que és el Consell Escolar. Hem tingut un any per a que aquests temes pogueren passar per el Consell Escolar i no ara per a que isquera en la premsa en declaracions espontànies i irresponsables, que jo caldria dir, per banda de l'administració educativa. Podríem haver consensuat o no consensuat, però almenys haguérem pogut intercanviar opinions entre les diferents portaveus dels sindicats, dels municipis, dels pares i mares i de l'alumnat. Aleshores, això no l'hem pogut treballar en el Consell Escolar Valencià i ara tenim que eixir per ahir en notes de premsa jugant en els mitjans de comunicació com si això fos la forma de treballar en serietat el tema educatiu. Posiblemente, Toni, política y educación van tan ligadas que a veces se convierten en un gran problema. Pues una cosa que ja van dir al conseller el curs passat quan va començar a intentar transformar el tema de convivència en els centres com un problema exclusivament de disciplina. L'any passat ja varen dir al conseller, i no sé, pareix ser que no vol escoltar, que el que necessita és un paquet global dirigit a les escoles i als centres. Un paquet que té que desenvolupar un programa de cultura preventiva en els centres i no cultura repressiva. Un paquet que té que introduir programes d'educació en la família en temes com la participació, la coeducació. Un paquet que ha d'incloure mesures de plantilles. És a dir, cal reforçar l'horari de tutories i l'horari dels departaments d'orientació. És a dir, el que cal és poder fer grups xicotets per a tractar els conflictes en determinats moments, desenvolupar problemes de seguiment i d'acompanyament de l'alumnat a partir dels departaments d'orientadors que estan infradotats. Cal desenvolupar mesures per a la democràcia. És a dir,
sense democràcia, sense que l'alumnat, per exemple, o les famílies, junt al professorat, puguen desenvolupar programes per a parlar de reglament de règim intern, de què és sancionable, què no és sancionable, que participen en aquesta qüestió, és prou difícil que, i menys en una assignatura a soles, que xiquets i xiquetes puguen entendre el que és viure la democràcia i, per tant, entendre el que són les sancions en un centre. I, evidentment, cal desenvolupar en el centre com un entorn saludable, i això significa també mesures de tractament de la seguretat laboral del professorat. Això és un paquet global, i nosaltres entenem que el tema del conflicte s'ha de treballar per ahí. I, evidentment, deia el company, el tema és polític, i clar que sí és polític. El problema no és polític, és a dir, polític és tot el que fem, l'educació és política, l'aigua és política. El problema és quan l'educació se transforma en electoralisme, i això sí que és el negatiu. És a dir, el xec escolar, per exemple, és un tema que s'està tractant de manera electoral. El tema d'educació per a la ciutadania / anglès és un tema electoralero, per a denigrar una assignatura. És a dir, cal tractar els temes en serietat, tractar-los políticament com cal i discutir-los. Jo, referent al tema anterior, és el que t'havia dit abans, l'altre era una matisació. Crec que cal un paquet global i no mesures com un reglament de règim intern. No anem a solucionar res en reglaments de règim interns. La societat no se transforma en els jutjats i la policia. Les escoles tampoc. La societat se transforma educant, participant, creant normes comuns, com pot ser una Constitució, i cal crear la Constitució de cada escola. No sé si també d'ací a 4 dies el conseller ens dirà que les aules també se treballarà en anglès. És dir, a mi me pareix una barbaritat. Primer, me pareix una barbaritat perquè experiències d'aules zero, o aules, ara diu de convivència, en molts instituts se van ficar en alguna època i totes les experiències van ser desastroses, perquè passava que juntaves els alumnes conflictius per a què? Per a treballar en tots els conflictius al mateix temps? Això és una barbaritat. Torne a dir el que he dit abans, és dir, cal un paquet de mesures que no és precisament l'aula zero, sinó que potser si n'hi ha un lloc gran en el que es pugui treballar en algun moment quan consideri oportú el Departament d'Orientació, serà l'espai del Departament d'Orientació i l'espai del Departament de Mediació, si se crea en una escola, en la que alumnat, pares, famílies i professorat treballen per a tractar el conflicte concret que es dona en un moment determinat en 2 o 3 alumnes. Es que cada alumno es una persona y cada... O sea, que el conflicto que esa persona está viviendo es totalmente diferente, no se puede meter todo en un mismo. En un cabàs. És a dir, en França també va intentar en una època clavar-se això, sobretot varen parlar molt d'això quan aquello que es va parlar quan l'antiga Pilar de Castillo estava de ministra i volia clavar-lo de les itineraris, i volia clavar l'itinerari dels dolents. Mare meua, juntes els dolents i el que crees és un caos en un espai determinat del centre. Torne a dir el que he dit abans, jo crec que en això consensuem. El que cal és un paquet de mesures que va des d'increment de plantilla per a poder treballar les tutories i els departaments d'orientació i plans per a treballar en l'alumnat i en les famílies el tema de la mediació en conflictes i la prevenció de conflictes. L'altre, torne a dir, és electoralisme. Irresponsable, damunt és irresponsable perquè lo fa un conseller d'Educació en un moment que estem desenvolupant una llei, i això és molt perillós dir a les famílies que clavant una aula per a tractament del conflicte en un centre se soluciona la problemàtica, per favor. És que a més, el senyor conseller sap perfectament, perquè alguns d'ells sap que han sigut premiats per aquest treball, que n'hi ha centres, per exemple en València Ciutat, que en la implantació de programes de convivència i tractament del conflicte en un any han reduït al 50% les expulsions d'aules que tenien l'any anterior. Simplement, en programes experimentals, sense increment de dotació de professorat, simplement en voluntat de treballar un programa de mediació de conflictes. Això significa, el senyor conseller hauria de dir que aquest és el camí d'intentar treballar la mediació, la prevenció i no el de parxear en guetos. És a dir, en primer lloc, no és el mateix un batxillerat de 2 anys en el qual a l'alumnat se li da la possibilitat de poder puntejar entre primer i segon quan té 4 assignatures, atenció, no 5, ni 6, ni 7, 4 assignatures, per a poder estudiar aquestes 4 sense tindre que fer tota la càrrega que suposaria
tindre que repetir tot el curs novament, la qual cosa facilita a aquests alumnes que se centren en aquestes 4 assignatures. I una altra cosa és que fer un curs nou. Si fos un curs nou, coneguent als legisladors, ens trobaríem en un batxillerat sobrecarregat. Estic segur que carregarien el curs nou una altra vegada, amb la qual cosa l'alumnat no podria complir el que és la voluntat de la Unió Europea, que és la d'evitar l'absentisme, l'abandó claríssim en els cursos del batxillerat, en la postobligatòria. Aquesta mesura pot facilitar, potser, a determinats xiquets i xiquetes, si n'hi ha una orientació clara, de que potser aquests xiquets que tenen que fer aquest curs pont, el seu nivell ja no els dona per anar a la universitat, però poden acabar un batxillerat net que li permetisca anar a la formació professional de segon grau. I això seria una eixida. Per tant, no es tracta de que s'està fent un curs nou, un curs enmig, no se tracta de que passen al segon en 4 assignatures, sinó facilitar a l'alumnat això. Jo crec que això no baixa el nivell, sinó que el que possibilita que els xiquets i xiquetes en les 3 assignatures que tenen puguen reforçar-les per a passar, quan li toca fer el tercer any, que evidentment sí que van a fer un tercer any, però no un tercer curs, sinó estaran un tercer any en batxillerat, que és molt diferent estar 3 anys que fer un tercer curs, que fer 3 cursos, en el remanent de primer totalment superat. Per tant, en una formació adequada per a acabar el batxillerat aquest tercer any. Clar, on podrien coincidir en tornar a dir això és electoralisme o és una mesura convenient? Doncs això el veurem quan se desenvolupi la llei. Esta llei, que pot ser positiva, perquè deixa en mans del professorat, del centre, del consell escolar, dir què xiquets o xiquetes poden fer-lo i sobretot què assignatures poden fer a més dels 4, doncs deixarà de ser electoralisme quan tinguem la partida pressupostària que possibilite el professorat o els espais suficients per a fer aquests grups o aquesta adaptació, perquè si no, dissortadament, aquests xiquets se quedaran fent les 4 assignatures novament com repetidors, ocupant un espai de primer, sense cap possibilitat de fer una, ni 2, ni 3, perquè el cap d'estudi les dirà, xiquets, xiquetes, ens queda l'optativa de classe de lo que siga. I o fas esa o no fas res, perquè, clar, no n'hi haurà cupo per a fer aquest curs pont. Aleshores, el que estava dient abans... Hasta cierto punto estamos de acuerdo. Estamos de acuerdo, pero no estamos de acuerdo en que es un curso más. Estamos de acuerdo... Estoy diciendo que al final íbamos a hacer 3 años. Sí, però lo que he dit al principi, una cosa són 3 anys, batxillerat, poder-lo fer en 3 anys, i una altra, clavar-nos 3 cursos. Perquè clavar-nos 3 cursos, el que he dit al principi, tenim el vici en educació que quan ens donen un curs lo plenem cada vegada més continguts encara. Sí, Gemma. Hay una estrella en los medios de comunicación y es la asignatura Educación para la Ciudadanía, también de la que se conoce muy poco, hay muy poquitos datos, lo único es lo que se ha publicado en el BOE. ¿Qué pueden aportar ustedes esta asignatura y qué implicará para los profesores y qué implicará para los padres y, por supuesto, para los alumnos, ¿no? Esta asignatura, como decimos, estrella. Albert. Mira, estrella, perdó, perquè està de moda, no? Sí, perquè hem sentit estos dies una sèrie de barbaritats sobre la mateixa, no? En primer lloc, nosaltres pensàvem, al igual que molts moviments socials, que no era necessària l'assignatura, això de partida. Ara ja està, perquè pensaven que el tema de la ciutadania ha de desenvolupar-se a partir d'un tractament transversal en totes les assignatures, desenvolupant la vida en el centre, treballant a partir de les transversals tots els temes com és la convivència, com s'havien treballat algunes experiències en un període anterior. Bé, però ara tenim l'assignatura. Nosaltres considerem que ja que està l'assignatura cal continuar també treballant no com una assignatura, sinó com una altra assignatura que té que transmetre al centre tot el seu contingut, és a dir, una assignatura que té que tindre una pràctica en el centre perquè la ciutadania no s'ensenya sinó que se practica, i que en els seus objectius desenvolupats en la proposta ministerial estem bàsicament d'acord,
que així les propostes que han vingut de la conselleria només que han vingut per a transformar la proposta ministerial sensiblement, per sesgar-la en un sentit de transformar l'objectiu que tenia aquesta assignatura, però a més d'ajornar-la, a veure si canvien les eleccions, canvien de partit i la lleven damunt, o de crear confusió i provocar l'objecció ciutadana con el tema de que aquesta assignatura s'ensenya en anglès, el qual ja és patètic l'escoltar-lo. Aleshores, nosaltres estem d'acord en aquesta assignatura una vegada que ja està, crec que tenim l'obligació d'implantar-la i no sols implantar-la, sinó que aquesta assignatura ha de reflexar-se en tota la vida del centre, de manera que de les propostes d'aquest espai acadèmic, que és l'horari en què se dona l'assignatura, isquen propostes i pràctiques per a treballar en tot el moment en el que estan les famílies i els xiquets i el professorat en l'edifici escolar i en el barri, per suposat. Asignatura que de alumnos de la provincia de Valencia, gracias por acompañarnos. Gracias també a Albert Sansano, coordinador d'Educació del Sindicat de Treballadors de l'Ensenyament, STPB. Moltíssimes gràcies.